Sí, senyora presidenta. Senyor Signes, quin paperot li ha tocat fer a vostè? Quin paperot per a justificar lo injustificable, perquè la nostra proposició no de llei no parla de moratòria urbanística. Són conceptes molt diferents. Vostè ha dit que en un moment de crisi la moratòria... No parlem d'això. Si a nosaltres ens agrada l'activitat de la construcció ordenada en bases al Pla General d'Ordenació Urbana, com es va fer quan l'alcalde Diego Macías va fer a Elx, que crec que és un model interessantíssim de gestió pública i ordenada d'un boom urbanístic. Creiem que podria ser un model molt raonable. No estem parlant d'això. No diga vostè el que no és. Ens podem posar d'acord en la proposta de resolució. I jo us vull fer una pregunta molt clara al grup socialista, perquè la seva deriva cap a les posicions del Partit Popular en aquest moment no són el que caldria. A mi m'agradaria que vostès mantingueren unes posicions sensates, raonables, en matèria d'urbanisme públic i de model econòmic productiu per al nostre poble. Però la seva deriva, i ara li donaré exemples, el que estem demanant és el següent, senyors Signes i senyors del grup socialista, és que aquestes Corts insten a la Generalitat Valenciana a que es paralitzen o no s'aproven o no es tramiten els expedients de reclassificació del sòl que actualment estan en tràmit i que vulneren la legislació comunitària. No tots, els que vulneren la legislació comunitària. Se pot entendre això? Els que siguen il·legals, els que no estan dins de l'òrgan de l'ordenació del nostre territori, perquè escolteu,